Arenys de Mar. Una escola d'avantguàrdia, l'edifici CERT. El pavelló CERT va ser una obra ideada l'any 1935 per a ús docent i inaugurada al novembre de 1937. L'edifici està situat al costat de l'edifici xifrer construït per l'Indià l'any 1849. L'any 1935, la Generalitat de Catalunya va cedir l'edifici xifrer a l'obra benèfica del segell Proinfància, que el va destinar a preventori antituberculós. L'escola dissenyada per CERT havia de permetre impartir classes als nens i nenes que romanien durant llargues temporades ingressats a l'hospital. L'edifici s'estructurava en dues aules simètriques, una per a nois i l'altra per a noies. Per a 80 alumnes, entre les quals es trobava un vestíbul, l'eix de simetria. A la part del darrere, sobresortint de la façana, hi havia un sanitari i a la part davantera un petit porxo. L'edifici pertany a la primera etapa de l'obra de Josep Lluís Sert i és una mostra de l'arquitectura dedicada a una nova educació potenciada per la Segona República i que el GATPAC va explorar en els seus projectes. Aquest edifici tenia en compte les teories educatives de Maria Montessori, que fomentava la construcció d'escoles amb grans finestres per disposar d'il·luminació natural. En espais que permetessin distribuir el mobiliari segons les necessitats dels estudis i la utilització d'espais a l'aire lliure amb terrasses. A l'acabar la Guerra Civil, l'edifici va ser ocupat per la Delegació Provincial del Frente de Juventudes fins que va acabar convertint-se en l'habitatge del director de l'alberg que es trobava a l'edifici xifrer. L'abril del 2004 va començar la rehabilitació de l'edifici per recuperar l'estructura original i ubicar el Centre de Documentació i Estudi de Salvador Espriu.